L'emissora de televisió de Barcelona, la BTV, ja fa anys que es plantejava i que tenia una freqüència cedida com ràdio, que era el 91.0. El 91.0 és una freqüència que històricament ha fet servir com ràdio perquè l'Ajuntament de Barcelona mai li ha interessat fer una ràdio municipal com a tal. Això ha canviat en els darrers anys, en el sentit que la xarxa ha dit que ja no pot assumir aquest contingut de ràdio municipal de Barcelona o els continguts que hauria de fer una ràdio municipal de Barcelona, i BTV ha dit que pot fer-ho a través de l'Ajuntament de Barcelona, directament. Llavors, aquí hi ha una cosa divertida, que és que, per exemple, el director de continguts de la xarxa era el Rafael de Ribot, i que aquest mateix gener de 2014 ha passat a ser el director de continguts de la nova ràdio municipal que es farà a Barcelona, que dius, home, si aquesta persona està fent la seva funció dins la xarxa i en part la funció era assumir els continguts de Barcelona, que ara passi a ser la persona mateixa responsable dins de Barcelona, doncs és una cosa una mica estranya. Jo estic per demanar feina allà i pensar, mira, el que feia allà, a veure si me la donen allà, perquè en el fons és, diguéssim, el mateix àmbit i serà la mateixa gent que ho acabarà fent, jo crec. Però en qualsevol cas és això, és una aposta que mai s'havia fet a nivell barceloní perquè no havia interessat mai, i ara sembla que sí que interessa, però faltarà veure en quins termes, en quines condicions, si és una radiofórmula, si hi ha informatius esports, si hi ha informatius esports programes, si hi ha... Tot això encara s'està definint. Sí, la xarxa produeix continguts propis, tot i que en mesura molt menor que els darrers anys, o que el darrer any, i que quan els darrers anys era xarxa de televisions locals, o com ràdio, fins i tot quan existia la Malla, que era el servei d'internet. Produeix continguts propis, però cada vegada agafant més el contingut que li dona també a les municipals, siguin ràdio, siguin teles, siguin serveis d'internet. És a dir, contingut propi com a tal s'intenta cada vegada fer menys. És a dir, un programa de ciència a la xarxa no té cap sentit si no hi ha col·laboracions des del món local. Aquesta és la visió que hi ha ara mateix. Si és un programa de ciència que està fet perquè els senyors de Lleida i els senyors de Tarragona estan fent coses de ciència i volen aportar durant 10 minuts i 10 minuts es fa des de Barcelona, això sí que encara s'està fent, per entendre'ns. Però si no, els programes han anat plegant els que es feien exclusivament des de la redacció unificada de la xarxa, amb vocació de fer-ho com a programa propi i exclusivament fet des d'allà. Això sí que s'ha acabat. L'únic canvi que hi ha hagut respecte a l'any passat, a nivell de pressupost o a nivell de com es fa això, és que la plantilla de la xarxa s'encarregava de tots els continguts de la pròpia xarxa, per entendre'ns, més enllà que molts d'ells fossin trucat a la persona, escolta'm, t'entrem perquè ens expliquis què està passant al teu poble, per fer una cosa ràpida. Això es manté, amb el nou conveni que ha signat els treballadors de la xarxa, els permet una certa mobilitat, és a dir, si et diuen, escolta, en vez de treballar i fer un programa des de Ràdio d'Esvern, doncs segurament aquest treballador en part haurà d'acceptar aquestes condicions d'anar a l'altre lloc a fer aquell contingut. Canal Blau de Vilanova, doncs escolta, es truca a Canal Blau de Vilanova i es diu, durant la campanya de Nadal, per entendre'ns, que pot ser una època que la gent demana més vacances o tal, 2 treballadors vostres estaran a la redacció de la xarxa de Barcelona fent les funcions que estan fent aquestes persones. I això és una cosa que s'està treballant, no? De fer aquest intercanvi, que tant els d'aquí puguin anar a altres àmbits a fer continguts des de fora, com que els de fora puguin anar a la xarxa a fer continguts. I això s'està començant a treballar, tot i que encara jo diria que és situació molt inicial. Sí, bàsicament els continguts d'informatius, els continguts d'esports, com a tal, el que es fa és aprofitar el contingut que es fa des de les municipals. És a dir, si passa una notícia a Vallcebre, no tenen ràdio, no tenen d'això perquè és un poble petit, però en tot cas Ràdio Berga, que està a prop, et dirà, escolta'm, si ens interessa aquesta peça, ens la podeu entrar, feu un minutet sobre la peça, si teniu un tall de veu l'afegiu, i es fa un minutet d'aquella peça. I la informació que es fa des de la xarxa serà, bon dia, són les 2, a Berga, passant no sé què, Ràdio Berga, tal... Sona la crònica de Ràdio Berga, i a Tarragona passant no sé què, tal, i a Tortosa tal, i a Amposta tal. S'acaba els 5 minuts informatius que hi hagin, i a la funció d'aquella persona ha estat coordinar, per entendre'ns, totes les informacions que han anat sortint des dels municipis. Però informacions pròpies de Barcelona, diguéssim que cada vegada se'n donen menys, perquè, les condicions de la plantilla cada vegada són pitjors, això és un punt obvi, i 2, perquè el que interessa bàsicament és promocionar que els continguts de les municipals estiguin sonant per la xarxa, tot i que hi hagin hores en què la xarxa ja, si connectes tant a internet fins i tot com a qualsevol l'AM que encara queda, doncs sona un pito perquè no hi ha continguts.
Hi ha cada peça que una ràdio municipal o que una televisió municipal dona a la xarxa li paga. Li paga a la ràdio en qüestió i la ràdio en qüestió decideix si li paga al treballador en qüestió, que això seria no va directe, sinó que va, diguéssim, per entitats que estan d'acord. Cada ràdio ha signat un conveni amb la xarxa i, per tant, aquesta relació que hi ha entre uns i altres doncs, és econòmica, amb no sé si encara hi ha o no un màxim de peces, és a dir, clar, jo què sé, si Ràdio Sabadell cada dia està dient que tenim 80 temes i la xarxa els està comprant els 80, és possible que, doncs, que tinguin un màxim de dir, bueno, cada mes us podem pagar fins a tal, a cada municipal. Suposo que funciona d'aquesta manera. Tampoc ho controlava i tampoc sabia exactament quina era la relació. Sí que sabia això, que a vegades hi havia alguns problemes en què algun treballador et deia estic fent cròniques i jo no veig cap duro, no? I deies, bueno, doncs parla amb la teva ràdio perquè teòricament la relació és que ja, però bueno, això són temes menors, però sí, hi ha una relació econòmica directa entre el producte que fa cada municipal amb la xarxa, si la xarxa li dona la plataforma aquesta de contingut. S'ha fet aquesta aposta per la comunicació local, però s'ha fet en uns termes en què s'està promocionant uns continguts que de vegades són exclusivament amateurs, és a dir, hi ha ràdios que estan professionalitzades i que, per tant, s'entén que quan un treballador d'aquestes ràdios et fan una crònica, aquest treballador veurà uns diners per fer aquesta tasca, perquè són hores que està deixant de dedicar a la seva pròpia ràdio per poder dedicar a la plataforma de continguts de la xarxa. S'entén que si funciona correctament doncs s'equilibren els esforços, la qualitat de l'emissora en qüestió no baixa perquè tenen uns certs marges per poder treballar en un àmbit nacional i, per tant, cap problema. També és cert que hi ha moltes ràdios en què no hi ha treballadors com a tal, sinó que hi ha un coordinador i de vegades voluntari i de vegades tal. En aquestes ràdios, aquestes persones és difícil que també acabin cobrant la tasca que estan fent quan entren a la xarxa, perquè bàsicament no tenen un sistema de poder-ho fer ja pel seu propi compte. És a dir, el que es fa hi ha un repartiment de diners entre una xarxa, la grossa, diguéssim, i una municipal, però segurament no pot sortir d'aquí perquè no tenen manera que d'aquesta municipal pagar-li el treballador, perquè el treballador tampoc està contractat o tampoc té la manera de rebre ingressos per part d'aquella ràdio. Llavors és correcte, diguéssim, com a model, si es vol apostar-hi a fons, però es pot fer molt millor, és a dir, té moltes mancances encara. I suposo que també, si es vol veure amb una lectura molt sana i molt agradable del projecte, es podria dir que s'està fent encara proves i que s'està evolucionant per acabar de trobar el punt perfecte. Però ho poso bastant en dubte.